Aquesta és la sintonia relaxant que cada setmana ens porta a donar un tomb per la biodiversitat, un tomb per la natura, amb aquest espai natural, el Mussol i en Ferran Latre. Seguim parlant, la setmana passada en parlàvem, d'aquests animalets maleïts, vam parlar de les aranyes, vam parlar dels ratpenats, vam parlar de les serps. Avui parlarem d'altres animalets que no tenen molt bona fama, però que ens ajuden molt en el que fa a la nostra vida quotidiana. Ferran, què tal? Bon dia. Molt bon dia. Animalets maleïts, eh? Sí. N'hi ha algun d'animal realment maleït i que sigui molt, molt, molt perjudicial per a nosaltres? A veure, molta gent té fòbies. Llavors hi ha gent que té fòbia, però fòbia de saltar d'un quart pis si es troba una serp a casa, o fòbia de que es troba un ratpenat o si es troba una aranya. O sigui, cada animalet té els seus adeptes, no? Com si diguéssim. Llavors, diu un genèric? No. A veure, almenys des del meu punt de vista, que m'agraden tots. Clar, realment tots són perillosos. Les persones també són perilloses si es troben del nostre hàbitat, però tots tenim la nostra funció, no? Dins del nostre espai. Un dia veia una estadística de la... A veure, normalment la fòbia tindria que anar lligada a una casualitat, no? A un casual, que es diu, en el que vaig relacionat amb que et corre el perill la vida, no? En la relació dels animals. I és curiós perquè els animals més maleïts o els animals en el que la gent li té més fòbia són animals que realment causen poquíssimes morts. Llavors no va relacionat al pànic que sentim per a uns animals el problema que et puguen arribar a causar personalment. No? Uh-huh. És curiós perquè tothom li ve a la ment... Pues, jo què sé, les taràntules, les serps verinoses, el no sé què. I tu mires i en el rànquing d'estadístiques de morts anuals al món perquè puguen entrar tots, perquè si aquí tinguéssim que basar-nos en la picada d'una aranya, una picada d'una serp, les baixes que hi haurien serien mínimes. Mm-hmm. I si englobem ja tot el món, resulta ser que l'animal més perillós del món i que causa més morts és el mosquit. Ah, sí? Sí. Pensa que era l'hipopòtam, que el que mata més persones. No, de fet, fins i tot, dins del rànquing este, fins i tot les mascotes, o sigui, els gossos, causen més morts que al món que un hipopòtam, no? I en el rànquing està el mosquit, que pega dengue, malària... Vull dir, és el més perillós del món. I la gent no li agraden els mosquits, però ningú té fòbia als mosquits, almenys que jo conegui, no? Sí, bueno, els ho piquen, i sobretot quan piquen les mosquites, que són les que piquen, els surten bones bombolles. Sí. Avui parlem d'un animalet com és aquests petits dragonets, que quan entres en un mas els veus corrents per allí, o que se fiquen dins a casa i que dius, no els pots agafar mai, perquè sempre s'amaga, no? Nos ho tenim alguns fòbia, els altres por, tot i que no passem per la seva boca, però... Sí, el dragonet té la mala fama de que se menja la roba, val? És aquelles coses de que el bitxo ve a ajudar i en comptes d'estimar-lo, lo diem, no? Els dragons no mengen roba, vale? No, mai a la vida, o sigui, ni ara ni abans. L'única diferència que hi ha és que antigament, quan la roba era de productes naturals, no? Era pues, llana, era lli... Sí, les arnes, les polilles, no? Que es ficaven als armaris, se menjaven la roba. Ells entraven detrás als armaris perseguint en estos bitxos que eren dels que s'alimentaven. No? O sigui, ells s'alimenten d'insectes. Jo puc assegurar a tothom que vulgui que fiqui un dragonet en un aquari en un calcetí i es morirà de gana. O sigui, no, mai a la vida pot viure. No? I entraven dins a menjar-se estos animalets que es menjaven la roba. Associació ràpida de pensament. Tinc una roba foradada, m'he trobat un dragó, ha sigut el dragó que s'ha menjat la roba. Doncs pues no he menjat. A la vida han menjat roba. I realment... Com comentàvem l'altre dia amb el tema dels diferents bitxos que mengen insectes, amb el dragonet li passa exactament el mateix. O sigui, té la mala fama, la gent los mata, els hi fot cop de granera o els crios a balinera i, en canvi, és superbenefactor per a nosaltres, no? Perquè realment era un insecticida natural. Era com...
Jo recordo l'època ma mare que es ficaven les bossetes aquelles de... Sí. Naftalina, no era? El canfor. Sí, no sé. Naftalina. Sí, encara es fiquen boletes de naftalina per a fer fugir els dragonets, eh? Dels masos. Sí, doncs pues bueno, que tranquils, qui tingui un dragonet. Jo, per exemple, allà dalt la part de Mussol, a dins l'aula i això, tinc dragonets corrent per totes les parets i no se m'acudiria mai a la vida llevar-los. Prefereixo que hi haguen els dragonets que les aranyes, que també ens ajuden, però clar, les aranyes ho omplin tot de telaranyes i en canvi els dragonets no. Escolta, parlem d'un altre animal que fa una mica de repelús, no sé si perquè sembles un entorn nocturne o perquè té aquella mirada fixa o aquella perquè llegenda, gira el cap pràcticament 360, bueno, 180 graus. No, giren el cap enredo pràcticament. 360 graus, que són les mifes, no? Sí. Antigament anaven relacionades amb la mort, en el mal auguri, en totes aquestes coses, i tornem en el mateix. És un animalet que s'alimenta amb una quantitat de rosegadors brutals, o sigui, torna a ser un col·laborador nato, no?, de la nostra societat. I per això de que sortís de la foscor de dins de les esglésies i els campanars que abans hi havia, totes les esglésies n'hi havia una. Ara no, ara ja ho hem tapat tot perquè no puc entrar de res, ni coloms, ni mifes, ni res. Pues antigament hi era, i el que tampoc ajuda és el fet de que sigui nocturna, de que sigui blanca com un fantasma i de que tingui un cant realment lúgubre, no? I llavors, jo sé de casos de gent que ha arribat a matar-los, sobretot tot el que són nocturnes, mussols, ducs, tota aquesta classe d'animals, perquè de nit canten, clar, perquè són nocturns i fan la vida de nit, i resulta que pues, el xiquet o la xiqueta li tenia temor perquè sentia saps? I la faena del pare com a salvador de la unitat familiar és anar i pegar-li un tiro a l'animalet que estava cantant, saps? Realment, crec que tenim una sèrie d'animals catalogats com a dolents o com a perillosos o com a fòbics i sense cap motiu, absolutament contraproduent en nosaltres mateixos, i que si realment n'hi haguessin més dos animalets que tanta mania els hi tenim, segurament tindríem menys problemes domèstics a raó de plagues, no? I per mi tenen tot el meu respecte i crec que la gent tindria que replantejar-se una miqueta depèn quines fòbies, no? Sí, perquè recordem que la mifa, el buho, també està relacionat amb la saviesa, era un animal sagrat pels egipcis. A molts llocs, està considerat com a tal. Mira, ara, si voleu, us poso un moment al cant de la mifa, que veureu que tampoc ajuda molt. Lo tens aquí registrat, el cant de la mifa? ¿No canta? Ui. Este és el seu melòdic cant. Sí que és una mica esgarrifós, la veritat. Pues, Ferran. Perquè veiéssiu com funciona el tema. En el cant de la mifa ho deixem. Fins la propera setmana. Una abraçada. Gràcies. Gràcies. Adéu.